Estem avui aquí a la final de la regata a la RC Sailing Barcelona, un total de 45 alumnes. Al gener van començar aquest projecte i sobre un paper en blanc havien de dissenyar una embarcació que pogués competir de radiocontrol. Per nosaltres ha sigut un projecte molt enriquidor. Hem tingut l'oportunitat d'aprendre moltíssimes coses, a nivell de disseny com a nivell de procés de construcció. És molt valuós que tinguin aquesta experiència prèvia dins del sector nàutic i que puguin mirar endavant i introduir-se en aquest món tan interessant. I ha sigut un dia molt emocionant i, a més, el gran èxit de poder-lo fer just en el mig del Port Vell de Barcelona. Estem supercontents per nosaltres, com si haguessin quedat primers. La satisfacció immensa només acabar l'esforç i el patiment de tots aquests dies. La veritat és que els ha fet molta il·lusió, ha sigut un dia molt alegre i avui hem pogut veure tot aquest somni que tenien fet una realitat.